Bon dia. Abans de res, no sé quines expectatives tindreu, però possiblement siguin diverses i, per tant, segurament tothom se n'anirà una mica frustrat amb les expectatives. Em dic Oriol Teixidor i treballo al Servei de Disseny i Desenvolupament Solucions TIC, a l'àrea TIC. Treballo aquí aproximadament des del març d'aquest any i des del mateix moment, aproximadament, vaig passar a ser el Product Owner del Servei de Marc de Desenvolupament. L'objectiu d'aquesta activitat diríem que és doble, de fet en el títol ja ho poso una miqueta, present i futur, per què? Perquè quan vaig entrar com a Product Owner vaig preguntar una miqueta per la gent a les diferents unitats què pensaven del Marc de Desenvolupament, quines expectatives tenien, què estaven vivint. Vaig rebre dos feedbacks diferents, gent que no tenia clar que era el Marc de Desenvolupament, que volia saber una mica què era, i per una altra, gent que ja està utilitzant el Marc de Desenvolupament de manera intensiva i que el que volia segurament era que poséssim en comú les nostres experiències i també la part de futur, és a dir, cap a on anem amb el Marc de Desenvolupament. L'estructura d'aquesta activitat, em van enviar un correu, que eren 35 minuts d'explicació o ponència i 10 minuts de conclusions que s'han de presentar a la plenària. Intentaré reduir la primera part perquè jo crec que la idea és que els experts, que segurament esteu aquí i no aquí, jo no soc expert en el Marc de Desenvolupament, puguem compartir el que ha estat fins ara. Va això? No. Informàtic de la sala. Va, sí. Una introducció sobre què és el Marc de Desenvolupament. El Marc de Desenvolupament sorgeix a partir d'un grup de treball que es va iniciar, em sembla que va ser el 2019. Aquí hi ha gent que va estar en el grup de treball, per tant, possiblement, si jo dic alguna cosa que no és, poden intervenir i dir, no, això no va aquí, perquè són les meves pròpies conclusions respecte al que hi ha a la documentació que podeu trobar aquí, del Marc de Desenvolupament. El resultat va ser un recull, jo diria, de bones pràctiques, de consells, crec que un dels objectius era minimitzar la diversitat tecnològica que hi ha en el desenvolupament de l'UPC. I per tant, donat que és un recull de bones pràctiques, de metodologies que no és obligatori, és a dir, l'UPC, el Marc de Desenvolupament no és obligatori, es va apostar per intentar que s'adoptés a base que fos útil i que hi haguessin recursos que ens fes el desenvolupament més fàcil a tothom. Jo crec que un dels altres objectius, de fet a la missió, jo crec que alguns d'ells parlen d'aquesta part, és la part de compartir coneixement i de col·laborar. La part de l'exemple de mobilitat interequips, compartició d'informació i comunicació, reutilització de codi. Jo entenc una miqueta, aquesta és el fons, la ideologia del Marc de Desenvolupament. Aquí potser sortiria la primera pregunta, ens hauríem de plantejar i ens ho creiem, això. Després la idea és que hi hagi un debat, un fil de dominants, que traïna ràpid, un debat sobre què creiem del Marc de Desenvolupament, què estem vivint, cap on volem anar. Potser la primera pregunta seria si realment creiem que això és interessant, és a dir, per exemple, reduir les diferències de metodologies i de llenguatges. Això també aniré molt ràpid, no serà un llistat ni molt menys exhaustiu de beneficis i de riscos. De fet, el contrari de beneficis no és risc, però segurament si posava el contrari de benefici quedava massa negatiu. Per tant, beneficis i riscos. En quant a beneficis, alguns d'ells, facilitar el manteniment. Si aconseguim tenir un Marc de Desenvolupament, doncs segurament reduirem el temps dedicat a manteniments, en el sentit, per exemple, si hi ha components comuns, el manteniment es fa en el component, per tant es fa a cada una de les aplicacions. També hi ha una part important, que crec jo, que és la compartició compartir el coneixement, això per exemple, un tipus manteniment. Actualització d'un framework, si tots utilitzem el mateix framework, l'actualització i els problemes que poden sorgir o les maneres d'afrontar aquestes actualitzacions, per exemple, poden ser compartides. Facilitar la col·laboració, això ja fa efectes transversals, el fet de tots compartir aquest marc tecnològic facilita el fet de poder compartir. Millora la seguretat, això a priori és una mica com facilitar. Millora
La seguretat, pots definir pràctiques segures, si tots utilitzem la mateixa tecnologia, el mateix framework i fins i tot en els components comuns poden aplicar aquestes metodologies segures, que no ho hagin de fer tots. I que, incrementa la brutalització del codi, jo crec que és obvi també, el fet d'utilitzar el mateix llenguatge, el mateix framework, doncs a priori facilitaria aquesta part. I manté la consistència entre les aplicacions. Jo crec que això també és interessant perquè segurament va més enllà del que seria definir el llenguatge i definir el framework. És el que fem moltes vegades, com a marc de desenvolupament. Aquí entrarien més coses. A mi m'agradaria parlar més que de l'ecosistema, un ecosistema de desenvolupament de l'OTC. Perquè potser coses tan senzilles com, per exemple, i a vegades tan senzilles i que decidim de manera, a vegades sense molt per què d'una opció o l'altra, com per exemple, les branques del Git. Per dir, és master, és main, quina és? És producció, és level? Doncs segurament, si definim totes aquestes opcions, per exemple, quin framework de testing utilitzem? Això el marc de desenvolupament no parla d'això. Són decisions que tu prens al moment d'iniciar un desenvolupament i que segurament, si fos inconsistent, si tinguéssim aquest ecosistema consistent, simplificaria, per exemple, l'aterratge, no sé si la paraula d'aterratge no, però per exemple d'un TIC en un projecte on no ha participat. Li facilitaria tota aquesta part més tècnica. En quant a riscos, evidentment els riscos tot depèn de les mesures que prenguem per evitar-los, però genera corba d'aprenentatge, és obvi que si no coneixem el framework, no coneixem el llenguatge, no coneixem la manera de treballar, això ens genera una necessitat d'aprendre. Això dependrà, evidentment, dels coneixements previs que tinguis, de si has utilitzat el marc o no l'has utilitzat, etc. Incrementa la complexitat. Bé, això és interessant, perquè, depèn també, és a dir, depèn del que tu siguis utilitzat fins a aquest moment, doncs potser canviar de paradigma, és a dir, o fins i tot de model de programació, de llenguatge, de framework, però també de l'arquitectura, això et pot generar un increment de la complexitat. També depèn d'on vinguis abans. Però tot i així, donat que a la UPC, diguéssim, a nivell local, a nivell d'unitats, UTGs, existeix uns llenguatges històrics, per exemple, el PHP i Symfony, per exemple. El fet d'assumir el marc de desenvolupament, òbviament, incrementa la complexitat perquè, com a mínim, ja tindràs aquests dos. Però estem parlant a nivell local. Entenc que a nivell UPC això no hauria de ser tan així. Genera sobreenginyeria, pot passar. De fet, el marc de desenvolupament parla, ja dic que jo interpreto el que posa al marc de desenvolupament. La gent que està aquí va treballar en el grup de treball, si considera que alguna cosa no s'ha dit, comenti. Però, de fet, recomana, és una recomanació per projectes grans o mitjans. Per què? Perquè podem interpretar que hi pot haver sobreenginyeria en alguns casos. És un risc que s'ha d'avaluar. Limita la flexibilitat. Això jo crec que és per se. Si tu defineixes les eines amb les que treballaràs, de certa manera estàs definint les eines amb les que no treballaràs. Per tant, en alguns casos pots perdre la flexibilitat de no escollo la millor eina per aquest projecte. Però és una decisió, al final, el marc no és obligatori, però és un risc que pots tenir. I concentra les dependències tecnològiques també per definició, és a dir, si al final tu, per dir alguna cosa, esculls com a framework Django, doncs depens de Django. Si totes les teves aplicacions estan en Django, doncs la teva dependència no vol dir que sigui bo ni dolent, és un risc. La teva dependència tecnològica depèn d'aquest framework. Justament per evitar aquest risc intentaràs buscar tecnologies amb cert pes, certa comunitat. Ara anem una mica... N'he posat el temps? Sí, que l'he posat. Anem una mica a la part ja una mica més tècnica, més tecnològica. Jo aniré ràpid, ho dic perquè també hi ha una part que m'interessa molt a mi, com a product owner, la part que m'interessa tot al final. Conèixer una miqueta cap a on volem anar. Però faig un resum general del marc, si voleu comentar alguna cosa, m'ho direu. Jo diria que el marc tecnològic del marc de desenvolupament es basa en l'existència d'una API, una API REST. Aquesta API REST connecta el que seria el front-end i el back-end. A nivell de front-end, JavaScript, Vue. A nivell de back-end hi ha dues opcions. Es poden escollir entre, les vam definir com dues opcions de back-end. Una seria Kotlin amb Spring Boot. Jo diria que és el llenguatge fortament tipat, és com una evolució del Java. I per l'altra estaria Python, que seria tipatge dinàmic, suposo, amb Django i hi ha un framework, però és igual, hi ha un mòdul que és el framework REST, però no hi ha cas. Bàsicament seria Django i Kotlin, aquestes són les dues opcions, i per comunicar-se a través de l'API REST. En cas de necessitar base de dades, es recomana utilitzar Postgres. Tot això
la idea és, en el moment d'explotar aquesta aplicació, no només d'explotar, també en el desenvolupament, la utilització de Docker, com a mínim un contenidor per cada un dels elements. Però no només això que comentava abans, jo crec que també, la meva idea, jo crec que seria interessant que hi hagi un ecosistema, és a dir, una manera de desenvolupar a l'OPC, d'eines de desenvolupament. Una per són les eines. Diria que hi ha eines de diferents graus de maduresa, però en qualsevol cas, per exemple, així les que jo he recordat, GitLab, SonarQube, Artifactory i Kubernetes. Això són eines que estan al voltant i que podríem utilitzar tant per desenvolupar com en aquest cas els Kubernetes per explotació. I després una part que també he definit, que són els recursos. És a dir, hi ha coses que no entren dins d'aquesta casuística, que serien, per exemple, els recursos que estan disponibles de manera transversal. Per exemple, la plantilla. Aquí he posat la plantilla, hi ha Vue 2, hi ha Vue 3. Hi ha una altra part que és important, relacionada amb la corba d'aprenentatge, que és la part de la formació. Existeix el recurs de formar-se en les tecnologies del Mac, jo no diria en el Mac, diria en les tecnologies que s'utilitzen al Mac, que és mitjançant llicències d'una plataforma que és Play. Suposo que tots coneixeu una mica de què va això, però existeix aquest recurs. I també un xat, que està en Google, és un xat de Google, podeu participar. I després, això ho he posat aquí, pot poner. En estudi, s'està utilitzant, una aplicació està utilitzant Sentry. Això està en estudi perquè no és un servei que s'estigui oferint per diferents qüestions, entre elles també qüestions legals, hauríem de veure. Això és un sistema que permet observability, monitorització d'aplicacions. Poso un estudi perquè, de fet, en el projecte s'ha presentat a la cartera de projectes d'aquest any, no gaire prioritzat, però segurament acabarà, però el poder utilitzar aquest software en self-hosted, a UPC, perquè tots el podem utilitzar. Aquesta gràfica l'hem de relativitzar. D'on surt aquesta gràfica? Aquesta gràfica, jo quan vaig... em van assignar el Product Owner del marc de desenvolupament, el que m'interessava a mi, jo no he treballat mai en el marc de desenvolupament, on jo treballava no hi havia marc de desenvolupament i, per tant, volia saber què s'estava utilitzant i com s'estava utilitzant. Aleshores vaig demanar una informació. La informació que m'interessava a mi era més aviat qualitativa que quantitativa. Jo el mail que vaig enviar per demanar aquesta informació, pas que aprofitant que tenia aquesta presentació, dic, vaig a treballar una mica les dades que m'han enviat. A mi m'interessava, sobretot, tenir una mica el feeling de per què no s'està utilitzant el Mac o per què s'està utilitzant. Però a partir d'aquesta informació he extret aquestes dades. Per tant, són dades que arriba o abajo, però la idea jo crec que és una mica aquesta. Git, jo diria que Git s'utilitza massivament a l'UPC. En alguns casos no s'utilitza el GitLab UPC per qüestions puntuals, però bàsicament s'utilitza Git. Docker, en l'explotació de les aplicacions per les que m'han enviat. He de dir que, com el mail era més aviat qualitatiu, hi ha gent que m'envia informació de més de 2 anys, jo vaig demanar els últims 2 anys perquè és més o menys on hauria d'entrar el marc de desenvolupament, però bueno, Docker estaria a l'ordre del 50%, base de dades, Postgres aproximadament el 30%, les altres dues jo crec que la majoria, no vaig posat aquí perquè no entraven dins del marc, però la majoria és MySQL, MariaDB i Oracle. Són els altres dos. En quant a front-end Vue, Déu-n'hi-do, un 25%. Després Python, quan parlo de Python, crec recordar que és Python i Django i Kotlin i Spring Boot, però potser no és el cas en algun moment. Estem parlant d'aproximadament un 20%, per tant, amb la suma seria un 40% aproximadament, que Déu-n'hi-do. Tinguem en compte això, que la informació que jo vaig demanar va ser desenvolupaments fets últimament, no aplicacions que hi ha a l'OPC. D'acord? I, Single Page Application, que és part de l'arquitectura, doncs estem parlant d'això per sota del 25%. Que tindreu una idea d'on estem. L'important d'aquesta informació era saber una mica quines eren les raons per no utilitzar el marc de desenvolupament, que era el que m'interessa. Les raons potser podem millorar aquesta part. Jo definiria dues, bàsicament. Una és que són desenvolupaments sobre aplicatius que ja existeixen, és a dir, quan l'OPC no fa tant desenvolupament d'aplicacions grans en els últims 2 anys. Moltes vegades s'utilitzen aplicacions que ja tens i afegeixes funcionalitats. Una part seria aquesta
I l'altra part jo la redueixo al temps, és a dir, és falta de formació i no tinc temps per formar-me, per tant, soc més ràpid desenvolupant les tecnologies que jo conec, per tant, segueixo desenvolupant les tecnologies que jo conec. Jo diria que aquestes són les dues raons principals. Vale, aquí. Em veu? És que no surt el temps aquí. Bueno, a veure si aprovem 30 minuts. Vale, aleshores, futur. Aquí és on m'agradaria que, a partir d'aquí, m'enrotllo una miqueta més i ja acabo, parléssim una mica més de les sensacions que hem viscut en el marc de desenvolupament i cap a on volem anar. Però aquí, aprofitant, ara al desembre hi ha la cartera de projectes del 2024. Jo, com a product owner, és una de les tasques que em toca, segurament, he presentat un projecte per millorar el marc de desenvolupament. Per què? Bàsicament el resum és que he demanat 500 hores. Jo crec que el resum seria aquest. Per fer què? Evidentment he demanat què vull fer, però depenent del resultat d'aquesta xerrada que podem tenir després, aquestes hores es poden dedicar una cosa o l'altra. No crec que sigui un problema. Sí, surt el projecte. Què volia dir en aquest tema? Bàsicament, jo crec que això... important. Això és un tema que cal tenir en compte. Per què demano hores? Perquè el servei del marc de desenvolupament no té hores. O sigui, el servei té un basal, és a dir, si hi ha un error, per exemple, a la plantilla. I tot i així no està clar, perquè de fet la plantilla, qui la porta la plantilla? Quan dic la plantilla, dic qualsevol component que es generi pel marc de desenvolupament, la idea és que sigui col·laboratiu. I per tant, aquí és una cosa que també potser s'hauria de parlar, és a dir, de quina és la responsabilitat d'un component que s'utilitza a l'OPC, quin cicle de vida té aquest component, és a dir, fins a on hem de mantenir una plantilla Vue 2 o hem de passar a Vue 3, tot aquest debat crec que no s'ha tingut. Aleshores també seria un tema a tenir en compte, però bueno, forma part d'aquest projecte. Però bueno, és una altra de les qüestions que podríem parlar més endavant. Us presento una miqueta, jo crec que és això ja, el que queda, és idees, això són idees, a partir d'aquí també podem tenir el debat, idees de coses que es poden plantejar en aquesta bossa d'hores de projecte. Un tema que ha sorgit, treballar l'accessibilitat i la usabilitat dels components user interface que es generen. Cadascú fa una mica els components com pot o com vol o com sap, però potser donar-li una volta sobretot a la part d'accessibilitat i usabilitat. Creació i evolució de components comuns. Aquí parlo de la plantilla, això de fet seria una evolució, però també hi ha la part de creació. Per exemple, qui no accedeix a identitat? O qui accedeix a Drac, o accedeix a Prisma, per exemple. Segurament té sentit que això són components comuns que tots podem utilitzar. I que el manteniment, el que dèiem ara, el manteniment es centralitza en un punt. I després una cosa que també he trobat a faltar, he posat en aquest món i he trobat a faltar un projecte full stack d'exemple. És a dir, tu vols començar a treballar vols començar un projecte amb el marc de desenvolupament i per on comences? Agafo la plantilla d'aquí, agafo un exemple d'allà, algú passa un projecte que ha fet. Jo crec que seria interessant, de manera mantinguda, tenir un projecte full stack. Des de l'inici, des de front-end, back-end, però també segurament continuous integration, continuous deployment, tota aquesta part, tot el cicle de vida del projecte. En quant a les eines, comentar això també, cosa que crec que seria interessant si tots treballem més o menys de la mateixa manera. Ostres, al final estem duplicant tot el codi de Continuous Integration CI/CD, l'estem duplicant en molts llocs. Doncs potser tenir llibreries per aquest tipus de coses. Si jo vaig a SonarQube, és una cosa que jo SonarQube puc fer. Si jo tenc l'Artifactory, que tota aquesta part de construcció d'imatges sigui més o menys automatitzada. Aquesta és la idea. Què més? En els recursos, això és el que comentava abans també, detecció de punts de decisió i definició de bones pràctiques, per tal d'evitar divergència entre projectes, el mateix. És a dir, si hi ha coses, òbviament el projecte, aquest projecte va començar el 2019, es va publicar el 2020, portem 2 anys, realment, 2-3 anys, tampoc és tant, però ja es comencen a detectar tecnologies que vols utilitzar i que tu deixes d'utilitzar una o l'altra perquè tu en aquest moment tu mires i decideixes o preguntes a l'enxat, però potser definir aquests punts de divergència i dir, mira, fes el que vulguis, però tots anirem, o el marc de desenvolupament anirà cap aquí. Per exemple, aquest és el framework de testing de front-end. Això què significa? Això ajuda. Ajuda perquè, per exemple, el suport que tu pots tenir dins de la mateixa OPC, si tots anem en la mateixa línia tecnològica, serà amb això.
I tots haurem viscut aquests problemes que pots trobar-te. I la financialització, i després la part de formació. Jo crec que la formació també és una cosa que m'ha arribat que no acaba de funcionar. Per què? Jo entenc que és perquè realment la formació forma en les tecnologies del marc de desenvolupament, no forma en el marc de desenvolupament. Què seria la formació en el marc de desenvolupament? Bueno, això és el que hem de decidir, què seria. Però, per exemple, potser tallers on crees una aplicació de zero, per exemple, on tu utilitzes aquesta aplicació i inicies una aplicació de zero. Això és el que m'agradaria que ara tinguéssim una mica de feedback. Perquè la idea és que quan acaba això, que crec que ja està, no? Sí. Hem de presentar a la plenària unes conclusions. Qui ha sigut l'últim en entrar? Ara nadie lo dic, No. Bueno, ja aniré jo prenent notes, però m'agradaria, a més jo sé que hi ha gent aquí que té ganes de dir coses. De fet, aquesta sessió era una mica per això. I tenim encara, a veure quina és, 41, mira, tenim encara 20 minuts. No, 20 minuts, no, 20 més. No, ostres, no, a la 1, he d'estar a la 1. Doncs tenim 20 minuts, o sigui que tenim un quart d'hora per parlar i 5 minuts per conclusions perquè s'haurà de presentar alguna cosa. A mi m'agradaria, personalment, que els tallers diguessin no només per funcionar el web, no, agafar una aplicació, començar a fer una aplicació real, o sigui, que estigui amb un retall, o dos o tres, que faci una consulta, que faci tot. I a més, la pugem, com és tu, amb un Docker, amb el que faci falta, comprovem que funciona bé, li fem el testing, no sé com dir, no només un punt. Potser no seria un taller, serien 4 tallers o 5 tallers, un darrere de l'altre. Però en un sentit i un ordre que poguéssim començar i poguéssim acabar. Però acabar bé, fent-ho tot. Fent el control de qualitat, fent el test, el que sigui. I tots amb la mateixa idea, la mateixa aplicació, i fent tots els casos que se'ns acudeixin. No un projecte bàsic. Un hora al munt. No sé, això s'ocorreix a mi. No sé l'altre, el complica del taller. Jo crec que en un taller no n'hi hauria bastant. Potser necessitaríem 3 o 4 els que es facin, però amb un sentit. No sé. Jo crec que hem de decidir si distingim entre programadors o DevOps. En el món real hi ha programadors nets, és a dir, només programen, i que lentament es van apropar al DevOps perquè ho fem de tot. Però aleshores d'aquí vull creure que hem de deixar que els centres o la gent apliqui la part del marc que pot aplicar en aquest moment, perquè si no, no comença mai una aplicació. I crec que és important que, almenys jo, el meu cap sempre insisteix en que apliquem el marc sempre, i ja tinc mig convençut que no, que tenim una part del marc que sabem aplicar en aquest moment, perquè si no, no comencem mai. Doncs estarem esperant un taller, estarem esperant no sé què, no sé quant. Aleshores, com fer això? Crec que, des del meu punt de vista, és per bon camí. El José Ángel m'ha regalat un template, per exemple, del que tenia, i anirem millorant aquest template, i finalment hem tingut una cosa que és el que tu deies, amb el backend, amb la base de dades, amb no sé què. I ara ja som capaços, però després de patir molt, i amb ajuda de companys d'altres centres, tenim alguna cosa perquè, donat a un programador, ell ja comença a programar només, perquè allò és fer un composer app i tot està viu i tot funciona. O sigui, aquell programador que està condemnat a fer de DevOps, però això ha d'estar molt clar, fins i tot psicològicament per la gent, perquè hi ha gent que encara, a més del meu grup, encara preguntes, són programadors i què és això dels dockers, no? I fins i tot quan has d'entrar en coses més profundes. Aleshores, si tu tens un template que des d'un primer moment funciona, però que aleshores també tens l'oportunitat de veure com funciona la part del cross, anirà molt bé, que era bàsicament el que tu proposaves en el moment, que era tenir un entorn ja fet, out of the box, que tu ho clones, fas un composer app, màgicament allò ja funciona per als programadors. Mentre que el que té un barret de DevOps més implementats doncs pot anar jugant amb aquelles parts per millorar i adaptar-les al problema que tens. Tot això l'estic dient inspirat al problema real i vist per nosaltres, que era hi ha el marc, el CAP ens fa pressió perquè apliquem el marc, però ningú sap res d'aquest marc. Fins i tot era més greu encara perquè un dels components del grup ja havia experimentat el marc en
projecte gran d'horaris, però ell no era capaç de transferir-nos el que sabia, perquè és bastant curiós tot això. Psicològicament crec que has de comunicar això, de que hi ha barrets que anirem canviant, estem tots condemnats a ser DevOps també, però ser conscients que el món real no és així. És a dir, hi ha la figura del DevOps i és un ser que es dedica a crear dockers i fer integració, però també hi ha altres criatures que es dediquen només a programar i no passa res, programes i lentament aniràs posant aquest barret de DevOps sense trauma. Però com fer això? Doncs si tens un template, tots aconseguiràs, al contrari, no podràs fer res. Jo voldria continuar una cosa que ha dit, que no era el que volia dir també, crec que veu més. Ell parla de separar, o a mi m'ha semblat, el que seria part del desenvolupament d'entorn d'execució, que possiblement seria una separació. Però és que això em porta a pensar que el part del desenvolupament també són diverses tecnologies que a vegades és difícil d'explicar perquè n'hi ha moltes, se sobreposen i no hi ha una tria clara. Per exemple clar, a nivell de front, perquè sabem molt, perfecte, però tenim una plantilla. A la plantilla hi ha components que has d'explicar una mica com funcionen, bàsicament amb l'exemple. Però si no estan en l'exemple, després dius, vale, si no estan en l'exemple, espera, que la plantilla està basada en elements. Doncs mira, puc mirar a veure com funcionen els elements. Doncs sembla que està per aquí. Però això tampoc està en elements. Espera, que la plantilla es basa en l'admin pro. Espera, també puc fer servir de l'admin pro. O no, o sí, o potser sí, o no sé el que estic fent. I en aquest moment comença a donar voltes o tires per alt, perquè és el primer que et ve al cap, o deixes córrer, o preguntes al xat i amb una mica de sort. Vull dir que ens passa això, que al ser una mica Frankenstein, que hi ha d'haver masses peces, no queda gens clar quina és la peça més adequada que pots fer servir. I això jo sí que crec que se solucionaria amb unes bones pràctiques. O sigui, no sé si seria un taller, que també, o no sé si a partir del taller s'hauria de fer com una documentació, però el que jo veig, o sigui, en el meu cap, jo veig un totxo de 500 pàgines que sigui el marc de desenvolupament PC i que te'l pugui llegir. Ja sé que això és molt complicat i no sé qui ho hauria de fer, és això, però si no hi ha una referència, ens perdrem, o cadascú tira per un diferent, no sabem si estem tirant per el correcte i no acabem amb un mal desenvolupament, sinó amb ell. I crec que pot ser bastant perillós i contraproduent per el que realment es vol. I relacionat amb això, o sigui, no només el tema d'ús concret de coses del marc, de components concrets, sinó alguna mica més abstracte, a nivell de certes arquitectures. Com ho hem de fer, per exemple, per fer una petició a l'agent passant al token? Que si accions, fets, hi ha 50.000 maneres de fer-ho, l'exemple no es pronuncia perquè l'exemple és molt frontend i llavors tu tires per una manera que a mi em sembla lògic. Pot ser que el company del costat tiri per una altra que sempre igual de lògica i no té per què ser dolenta. Però si no posem una mica de criteri comú i clar, tampoc pots anar preguntant pel xat cada vegada. Jo moltes vegades he preguntat al xat, no he preguntat al xat. Farem una pregunta que aquí, o tiro per algú millor perquè si no tampoc pots continuar. No sé per què coses, no ho tinc massa elaborat, però... Nosaltres per sobreviure psicològicament aquest caos que ens passa és el que tenim. Apliquem la part del marc que tenim conquerida en aquell moment. És a dir, si tu pots engegar el Django sense unicorn però ho fas amb hostes de negre, es fa amb hostes de negre. Amb unicorn dintre. Sí. Costa, perquè almenys jo tinc una pressió de tinc aquí apuntat que el marc no és obligatori. Has sacar els superiors, però per sobreviure psicològicament del pare estic fent bé. És anar donant voltes de tuerques que per l'altra banda és infinit la volta de tuerca. Sí. Toca, després governetes, després entens, després CI, després CD, després hostes en directe. Sí, no, i encara que tens. encara que no s'ho pots aplicar totes, tens la sensació de que ho estic fent de la manera correcta. Penses, no sé si ho estem fent millor, perquè a mi em fa una mica xapusero, però a vegades preguntes com ho han fet al costat i ho han fet d'una manera totalment diferent. O sigui, vull validar un formulari. No sé, vosaltres ho feu un framework, nosaltres vam provar un altre, després pensàvem que igual seria millor front-end, després back-end, i allò, en un moment en què ja deixes de preguntar i
i ja està. I sense la sensació de és la manera correcta. No tinc la solució a això, però va pel tema de tallers, formació i no sé si guardar-se. O sigui, a vegades també la sensació, ja pararé perquè si no agafar, a vegades la sensació també és hi ha aquest marc de desenvolupament, esto es lo que hay, si hay algo que no es claro, te lo haces tú, quan realment tu no saps ni les peces que hi ha, com per fer una de nova. Si no sé ni quina de les peces és la que s'hauria de fer servir, potser ja està feta. La sensació és sensació d'inseguretat, de no em posaré ara a modificar alguna que no sé ni com va, si acabo de prendre un Uber en el curs aquest de fa una setmana. I llavors queda una mica així que no saps exactament ja. Però jo crec que estem tots més o menys en la mateixa situació. No hi ha algú que té els funcionaris que podem els que decidim quin mandat de vida som nosaltres, som companys com nosaltres, que han après poca història darrere, poc background. I també hem de veure la part positiva, o sigui, quan amb una aplicació gran ja no t'has de fer un estudi de mercat per veure si quin front-end diu, o sigui, no treu una mica de responsabilitat al principi. Com a mínim, organitzar-nos, que això ens treu moltíssima feina. I sí que és cert que falta molt, però també jo crec que al final el que estem buscant és un marc. I les solucions en informàtica sempre passarà que tu faràs d'una manera i jo d'una altra. Sí que hi ha patrons que es repetiran i això són els que hauríem d'intentar compartir. Que no sé quina és la millor manera, però que no s'ho feu, o sigui, no sé si hi ha d'haver algú que digui m'estiri del cap o que munti sessions variades i que tenen l'ideal seria que l'UPC decidís, doncs hi ha una àrea que només es dedica a això. Si no passa. Clar, això seria l'ideal, però veiem nosaltres perquè no formaríem res. Si no esperaríem que algú ho fes. Però també entenc que des d'un PC es pensi, no, ho hem de fer entre tots, però crec que al final tothom té una visió de què ha de fer l'altre o que no és clara. I llavors, aquí és perdre, crec. Si no hi ha una àrea que té la responsabilitat sobre allò, no pot fer-ho tot, però com a mínim per vigilar que allò tingui una continuïtat i que... No sé, l'entorn és molt canviant, no? Sí, el problema també és que l'entorn és molt canviant. La tecnologia, en un any hem saltat de versions de Business a compilador. No sé, si aquesta cosa no hauria de fer com de dinamitzador, no? I llavors que vegi que està sortint una cosa, doncs en el xat no preguntaran. Doncs això com ho està? Jo què sé, com gestionar el tema de rols a nivell de frontera. Creieu que estaria bé tenir un servei que ens doni la informació bàsica de l'usuari, perquè ara això ho fem tot, o sigui, fem el login i obtenim el perfil de l'usuari. Estaria bé tenir un servei centralitzat, que no seguim info que existeix, no existeix. Finalment tenim IDC des d'ahir, fa 4 anys, no? Clar, vam tirar a la piscina també dient IDC i, hòstia, és que no teníem una manera de fer l'IDC com Déu mana fins ahir. Però jo crec que pedagògicament es pot identificar les parts. Perdona? Crec que pedagògicament, després de documentat, podem identificar les parts. Les hem patit. Quines parts? Doncs com integrar l'IDC, que seria un títol. Com integrar l'IDC? Com integrar i com fer FIPD. Ja s'explica. Com es parla el frontend amb el backend. És a dir, aquestes parts, que seria el títol de cada problemàtica, es poden identificar. Però aleshores cal identificar i nombrar-les abans de fer el Big Picture. El Big Picture seria la foto completa, no? Que sense entrar en tecnicismes has de tenir els títols i després el tecnicisme de cada títol. Però aquest llistat de coses, jo crec que alguns ja el van patir, a les horaris, la gent de compres, no? I nosaltres estem fent una aplicació més senzilla. Com que ho vam patir, igual tenim la sort de ja tenir un llistat de coses. I una vegada llistades, no sé, igual de moment, si no hi ha forma de solucionar d'alguna manera, que companys individuals agafin cada títol d'aquest i farem un vídeo d'aquest títol. O partint més de la documentació, documentaria aquesta part.
només aquesta. El Jordi Guillem documentarà l'EDC i ho documento i amb humilitat de que els que sàpiguen realment més puguin venir i corregir i coses d'aquestes. El que potser s'hauria de fer són tot això, passar amb components, en el cas de SPH, del frontend, crear components de Vue i passar-los a la plantilla. Nosaltres podem utilitzar tota aquesta lògica ja dic que estigui ja feta. Que tu simplement construïs el component i et funciona l'IDT. El que hem fet nosaltres molt és crear components que podrien anar a la plantilla, totes plegades. Hi ha coses que són més particulars, però altres que se'n podrien anar a la plantilla. Però és que vosaltres teniu, és a dir, jo per l'experiència i s'ha passat la vostra aplicació perquè està molt ben feta, ho teniu tot, també té un equip molt complet, molt disciplinat, i teniu un sistema de continuous integration, de com separar els entorns per diferents variables per totes les variables que estiguin separades, tema de testing, tema de centric, tenim un montón de coses que complementen, que són necessàries per construir l'aplicació, que no entren dins de la marca de desenvolupament, que no estan i que jo crec que són necessàries perquè funcioni, a l'hora de desenvolupament si no funciona. Per això deia que hem d'estandarditzar components, és una cosa. Llavors, el de CICD, el que es podrien fer potser són projectes, repositoris en GitHub amb templates, que tu vagis un include i ja tinguis tot el del SonarQube, el del Send, etc. Tot això es podria anar migrant a templates. Hi ha molta feina que es podria estandarditzar. Sí. Bueno, em sap greu, però... Però estandarditzar. Ni per estandarditzar, no. És gairebé la una, d'acord? I volia, bueno, he estat escoltant tot el que heu comentat. Una de les coses que ens hem plantejat és la part de... S'ha fet molta feina, és que hi ha molta feina feta. El problema de la feina que s'ha fet és que no s'ha compartit. Per què no s'ha compartit? Perquè tens altra feina que no posar-te a compartir el que ja has fet. I la realitat és aquesta. Per tant, una feina segurament d'aquestes hores, si es poden aconseguir aquestes hores, potser la idea és dir, anem a agafar el projecte horari. Anem a mirar què s'ha fet el projecte horaris i anem a extreure la part que podem compartir en components, per exemple. O anem al projecte de compres, o al projecte... Per què? Perquè jo també he estat a l'altre costat i dic, ostres, ara jo ja he fet el projecte que havia de fer. O sigui, ara ja no em dedicaré a... Per què? Perquè és una cosa que hem parlat, però què passa si tu agafes el teu component que has fet per horaris, el converteixes en un component comú de l'UPC, quan hi ha algun problema de component, aquí li demanen explicació. Codis de tots. No, però quan hi ha alguna cosa a la plantilla, qui ha hecho la plantilla? I el mateix en qualsevol... Llavors, aquí hem de tenir clar que aquest punt, és a dir, el que no pot ser és que tu estàs oferint un producte a l'UPC i a sobre m'estic enviant una feina. O sí, la decisió al final és de tots. Però aquest debat és interessant. Per centrar temes, perquè entenc que ho hauria de comentar jo, suposo, jo crec que s'ha parlat, el tema, ha sortit la part de bones pràctiques, el totxo de bones pràctiques. La sensació d'inseguretat de que no sabem quina peça hem d'utilitzar en cada moment. Jo això me lo llevo a mi campo. Jo aquí parlaria del que he comentat abans de divergència tecnològica. És a dir, hi ha moments en què tu has de prendre decisions tecnològiques que potser no són el llenguatge, no, això està decidido, és Python, no és Kotlin. Però sé aquest tipus de decisions i que potser en aquests punts de decisió seria interessant també muntar alguna manera que quan algú es trobi en aquest punt, informi. Digui, no, jo estic en aquest punt. I jo he de decidir el meu framework de testing de frontend. Igual ponemos. I aleshores intentar treballar cap aquí. L'altra part, també... Ja no només és posem, sinó es tracta de posar, ajudem a posar-ho, perquè una cosa és que et digui, poseu això i després 2 mesos per posar-lo. El tema és que jo per aquí aniria. Jo estic d'acord, en el tema del suport. Jo crec que la formació i el suport hauria d'estar relacionat. És a dir, fins a quin punt és millor, perquè al final és millor fer un curs, per dir alguna cosa, de 4 sessions, o nosaltres comencem un projecte. Entenc del projecte, tu vas al projecte i 2 persones donen un cop de mà que comença el projecte i t'expliquen. És una opció. És una opció també, això és el que... Yo sempre dic, no, los hombres de negro, hostia, unos hombres de negro que venien aquí durante 2 días, anem al projecte i després ja avancem sols. Però tota aquesta part ja t'han donat un cop de mà. Igual podríem arribar a ser nosaltres mateixos, si ja tenim organització d'allò, sempre ho vam fer reconegut. Perquè al final fer les coses Bueno, però aquí és que ja... Això depèn del model, al final.
és reconèixer, bueno, és com tot, al final tu fas una feina per l'UPC, si he de fer una feina faig una, i al final entenc que no només crec que el marc del desenvolupament és que estalviem tots en general, però bueno, aquesta és la cosa que s'havia de saber. M'havia vingut un cap, rotllo un Exo 24, que al final hi havia unes hores a les quals tu podies dedicar a una altra cosa de manera reconeguda i oficial. És que potser, això és un altre debat, potser cada un a la seva feina hauria de tenir el dia llibre. I una part potser més natural també és que potenciem molt més els projectes intercentres. Perquè és una manera de que tens gent de experiència, coses en comú i tothom acaba aprenent, però no tothom acaba aprenent. I també Totalment. potenciar tots aquests projectes més. L'experiència amb horari ha sigut bona perquè ja ha fet les necessitats. Jo crec que està molt bé això, i després, quan finalitza aquesta part, jo crec que falta l'altra part. S'ha acabat el projecte i ja està. No, s'ha acabat el projecte, anem a aprendre d'aquest projecte que s'ha fet. Anem a extreure aquesta informació i anem a extreure components. Aquí dius tu, ostres, per què no es fa un component? I tothom utilitza component. Bueno, potser perquè jo no tinc un component de volia tocar pell de mi, si no vull. Bueno, vaig de generalitzar, és difícil. Exacte, és que és una feina extra. I potser aleshores el que hauria de fer és algú que deia, anem a parlar amb aquesta persona i no anem a generar més feina de la que ja ha fet, sinó anem a extreure el seu coneixement, no? Bueno. I unes jornades també, tipus, si això, en compte de ser aquesta de 3 quarts d'hora, fos 3 quarts d'hora per cadascun dels projectes que tenim aquí, bueno, seria unes jornades de TIC de desenvolupadors, però potser serien interessants. Si els que estem aquí, si tinguéssim un dia llibre i ens poguéssim explicar cadascun el que hem fet, això seria incalculable. Estem. Sé com seré bé. Bueno, jornades del marc de desenvolupament, que podrien ser tallers, més que jornades, podrien ser el que diem. Mira, jo he fet això i vinc a explicar-ho. Sí. Vale. Ha sortit un tema que ja és massa tard, em sembla, però ha sortit interessant, que és la governança. Però aquí hi ha un debat important. Perquè hi ha una governança o la UPF clar, jo de sempre, perquè al final el marc de desenvolupament es va muntar per un grup de treball que va decidir amb uns criteris. Potser en algun moment s'ha de veure si aquests criteris han de canviar o no han de canviar o complementar. Jo crec que més que s'han de complementar, és el que dèiem. Però bueno, qui decideix quin és el framework de testing de frontend? Qui decideix? Bueno, potser falta aquesta part de governança, o no. O bueno, o el primero que llega triunfa, si va bien, esto ya está montado, pues tira. ¿Vale? Pero bueno, és un debat. Bueno, no sé. Per la meva part, no sé què explicaré a la plenària, però vamos. Gràcies. Era la UF, no sé. Doncs fins aquí.